Hola, bon dia a tothom. Gràcies per ser doncs, a l'escola d'estiu en general en aquesta xerrada en concret. A mi em toca, em dic Núria Gibert, em toca presentar una miqueta la xerrada. En primer lloc, disculpar la Venti, a la Montse Venturós, que havia de ser avui amb nosaltres i havia donat també doncs, la seva perspectiva d'aquest debat que pretenem encetar avui, no encetar ara, aquest debat ja ve de lluny, des de la seva perspectiva diguéssim, de treball en el municipalisme, però precisament per la seva vinculació amb el municipalisme com a alcaldessa, que sabeu que és 24 hores, doncs ha tingut una urgència a la que acudir, per tant l'excusem perquè no podrà venir. En tot cas, doncs, pensem que podrem recollir segur d'alguna manera el que de ben segur ella hagués aportat. Aquí al meu costat tinc dues companyes, veureu que avui la taula doncs, hem consensuat abans d'entrar que estem força d'acord, llavors per tant és una taula diguéssim, bastant ben entesa, així doncs crec que el debat serà més interessant després obrir-lo d'una forma diguéssim, bastant àmplia, per tant que puguem debatre entre tots tenint en compte doncs, aquesta circumstància. Al meu costat la Dolors Sabater, alcaldessa de Badalona, forma part del projecte de Guanyem Badalona i al seu costat, doncs, coneguda per tots, l'Anna Gabriel, diputada per la CUP Crida Constituent. Estarem aquí, doncs, intentarem fer unes intervencions no molt llargues precisament perquè us deia perquè hi hagi lloc pel debat. No? Un últim element abans de començar, m'han demanat des de l'organització que si pengeu alguna foto a les xarxes o feu algun comentari o feu alguna aportació, si ho podeu fer amb el hashtag de l'escola, que és Escola CUP, i així doncs, centralitzem diguéssim, totes les fotos, tota la informació i fem gran l'etiqueta, Escola CUP. Vale? Bé, doncs, quan ens hem plantejat de participar en aquesta taula, a primera instància, no, quan ens vam plantejar el títol, els companys que s'encarregaven de coordinar i intentar fer taules i fer debats, fer tallers que fossin al màxim diferents, però tots dins el fil conductor doncs, de la revolució, no? Celebrant aquesta efemèride, que segurament han fet menció en les altres taules. Per descomptat ens van plantejar doncs, que no podia faltar en cap cas un petit anàlisi, unes aproximacions, unes reflexions en el procés polític que estem vivint al país. No? L'han anomenat al debat, a la taula, independència, procés constituent, una revolució a la perifèria de la Unió Europea, amb un signe interrogant prou obert, prou ampli, que deixa doncs, força preguntes sobre la taula que intentarem abordar. Doncs el primer que em vaig plantejar jo a l'hora d'encarar doncs, aquesta xerrada era una espècie de frase o de no sé si mantra, no mantra, però sí una frase que he sentit molt últimament al recórrer el país, que és que hi ha molta gent no, que categoritza el que estem vivint aquest procés polític com la mobilització més gran del sud d'Europa en la història recent. No? Hi ha fins i tot qui ho fa més gran i diu la mobilització més gran d'Europa en la història recent, en termes quantitatius, en termes de persistència, en termes de mobilització. És difícil fer afirmacions d'aquesta índole sense por d'equivocar-se. Jo sóc una mica reàcia a maximitzar els processos, però sí que és cert que almenys en la història recent del nostre territori i també segurament doncs, es pot eixamplar al sud d'Europa, mobilitzacions tan massives segurament en trobaríem ben poques, sinó segurament cap, en termes de, sobretot de quantitat. Per tant, aquest primer element, doncs, no sé si ens hem de plantejar si és revolucionari o no és revolucionari, però en tot cas és un element mobilitzador interessant a tenir en compte. Per tant, aquesta frase a banda, no? Tenim una revolució o no tenim una revolució, doncs és un dels elements que penso que avui hauríem d'intentar. No sé si és una de les mobilitzacions més grans d'Europa, però sí que us puc dir, des de l'àrea estratègica en què formo part, part del secretariat, en relacions internacionals, que des de la CUP, i no sé si és un element que sabeu, coneixeu, és una dada que coneixeu, rebem peticions d'informació, de contacte, d'aproximació
el procés català, el procés sobiranista, però també el nostre punt de vista com a CUP dins d'aquest procés, gairebé diàries, per no dir més d'una diària. Per tant, hi ha un interès, podem generalitzar des del coneixement que tenim, podem generalitzar que hi ha un interès internacional pel nostre procés i específicament pel paper que juguem com a esquerra transformadora i anticapitalista dins d'aquest procés. Mostres d'això són, doncs, el congrés que vam fer, que vam celebrar fa uns mesos, la conferència internacional, on vam tenir suport de partits, candidatures, organitzacions polítiques, diguéssim, que històricament no s'haguessin aproximat o no havien fet declaracions diguéssim, no havien tingut una aproximació massa real amb el nostre procés, i en canvi es van fer declaracions a favor directament del dret a decidir i del referèndum, no?, i del procés català. Altres mostres d'això són, per exemple, el Foro São Paulo, que va haver-hi recentment, o va haver-hi una declaració transversal, unànime i contundent en favor de la celebració del referèndum i del dret a decidir del poble català. Per tant, no sabem si és una mobilització encara, diguéssim, com per posar-li etiquetes, la mobilització més gran, la mobilització més massiva, la mobilització més important, però sí que és cert que és una mobilització, podem afirmar, que remou consciències arreu i que sí que hi ha gent arreu del territori que se la mira amb molt d'interès. Quan ens plantegem quines són les possibilitats i quines són els perills, no?, les potencialitats i els perills de participar en un procés on hi participen altres actors polítics que estan diametralment oposats a les nostres, als nostres principats, als nostres postulats polítics i teòrics. Jo plantejo que ho fem, o em penso que ho fem, des d'una perspectiva, des d'una reflexió que va fer Manuel Delgado en el seu moment i que jo vaig trobar molt interessant, que és la de la responsabilitat revolucionària, no? I s'assimila segurament a altres moviments també força transversals. Aquesta responsabilitat revolucionària segurament té a veure, o ell deia, té a veure amb intentar traduir tota l'energia mobilitzadora en qualsevol sentit, en energia històrica. És a dir, fer que aquesta energia que mobilitza, que mou milers, que mou milions de persones, tingui una traducció política real i física, i que per tant, diguéssim, es converteixi d'alguna forma en història, no? Jo penso, me'n recordava, amb totes les contradiccions que genera, no?, la participació fins i tot, o la transversalitat d'aquest propi procés amb el 15M, no?, que jo penso que a Barcelona, no sé, però les ciutats mitjanes el vam assumir d'una forma també molt assimilada a aquesta responsabilitat. Segurament hi havia lemes, bacus, segurament hi havia postulats, diguéssim, grandiloquents, amb els quals no ens sentíem absolutament confortables políticament. Segurament sabíem que faltava ponderació, que faltava organicitat, però enteníem d'una forma intuïtiva, però també, diguéssim, molt política, que aquesta energia mobilitzadora s'hi havia de ser i s'havia d'intentar traslladar i s'havia d'intentar concretar en coses concretes. Si després ens en vam sortir, o de quin va sortir, doncs, diguéssim, algun element polític considerable, almenys a les ciutats mitjanes, a la ciutat on jo formo part, sí que va ser així, doncs ja són conclusions, diguéssim, de cada ciutat i de cada escenari, no? Però el que m'interessa és aquesta intuïció o aquesta lectura política de ser-hi on hi hagi mobilitzacions, o sigui, evidentment mobilitzacions enquadrades dins del nostre programari polític, dins dels nostres postulats ideològics, evidentment, però ser-hi, intentar traslladar amb la nostra força, amb la nostra capacitat d'incidència en el que sigui possible. L'últim element que jo volia introduir per intentar dir coses, diguéssim, que no s'hagin dit o que no hagueu sentit del procés, perquè segurament, doncs, és un debat que tots teniu, és un argumentari que tots podeu tenir per la mà, és la qüestió que jo penso que serà, diguéssim, irreversible, del canvi de significants que ha tingut el procés pel conjunt de la societat catalana, o almenys per una bona part de la societat catalana, en relació amb termes que estaven, doncs, molt assumits, en relació amb termes que estaven molt anquilosats en la política, en la lectura política de la societat, i que en canvi, d'ençà d'uns
7, 8, 9, 10 anys fins i tot han començat a canviar. Aquests significants són diversos, però jo penso que avui la lectura que es fa quan es parla del 78 no és en absolut la lectura que es feia fa 10 anys o fa 15 anys, perquè s'ha socialitzat d'una forma bastant massiva, fins i tot ja no es parla del 78, es parla del règim del 78, del forrellat del 78, del candau del 78. Per tant, hem fet una relectura històrica d'una cosa que per unes generacions, per unes quantes generacions, estava completament assumida, que era el millor que es podia fer, que era el pacte, diguéssim, el millor dels pitjors, no? Però que era l'únic que es podia fer, i ara en canvi hi ha una esmena i una impugnació absoluta en aquest pacte i en aquest forrellat i a la... I el que va significar. Un altre dels significants que penso que ha canviat, i no és només de forma conceptual, això després pot tenir una translació política, és el de democràcia. No? Quan la gent, diguéssim, parlava de democràcia fa 10-15 anys, segurament en parlava en uns termes més acadèmics descriptius, el que avui reclama o reclama de forma transversal com a qüestió democràtica. No? És a dir, el fet d'impugnar un estat, el fet d'impugnar unes lleis, el fet d'impugnar tot un règim sencer i d'això anomenar-li democràcia, jo penso que té a veure amb un empoderament del terme, amb una ressignificació i amb una aproximació a que realment la democràcia vol dir fer allò que el poble ordena. Hi ha segurament molts més significants que tindrien a veure amb això i que segurament han canviat, però jo el que llenço aquí i després doncs ho podem acabar de debatre, no? Però és que tots aquests significants no són només conceptes buits i vacus, sinó que han canviat, han fet un canvi, diguéssim, en la concepció de la incidència política que tenim tots i cadascun de nosaltres. No només els actors polítics, no només aquelles persones que estan molt polititzades, sinó la societat en general. Què vull dir amb això? Vull dir que aquest referèndum que tenim, diguéssim, a la cantonada, no? Aquest referèndum que s'ha d'exercir, que hi ha d'haver l'1 d'octubre, és un punt d'inflexió en diferents sentits. Si es guanya, efectivament, doncs serà una impugnació massiva, popular, al règim del 78 i, per tant, s'haurà fet una mobilització i hi ha hagut una traducció de l'energia mobilitzadora en energia històrica. No? Però si no es guanyés, també penso, i aquí és la hipòtesi, diguéssim, potser més arriscada, que res seria igual. Si aconseguíssim fer aquest referèndum i el capdavall es perdés, guanyés el no, em refereixo, res seria igual, perquè de totes maneres haver desafiat el règim del 78, haver desafiat un estat amb tot el que comporta ser un estat, amb la seva força, amb els seus mitjans de comunicació, amb tota la seva força mediàtica, política i social, haver-lo desafiat per aproximar, per empoderar-se, per decidir d'una forma generalitzada i transversal, ja és una impugnació mateixa a aquest règim, no? I per tant, difícilment les coses tornaran a ser mai com abans, no? En termes d'empoderament i en termes de subjecte polític, segurament. L'última reflexió que jo m'havia fet entorn a en quins termes podem parlar de que això sigui revolucionari té a veure amb això que us deia ara, i penso que la porta psicològica, social, que obre el fet de que mobilitzant-te més i sent proactiu en la consecució dels teus drets col·lectius té efectes, no? Hi ha una causa i després hi ha una conseqüència, obre una porta a un empoderament i a una reafirmació com a subjectes. I això vol dir, què vol dir? Doncs, pot ser més fàcil, perquè la gent veurà, o la gent pot veure, la gent podem veure, que si realment lluites, perseveres per aconseguir les coses, doncs finalment pot haver-hi un efecte. No? Ho dic això en un marc, diguéssim, de desafecció política generalitzada, que és el que venim, amb un allunyament absolut de les institucions polítiques i de representació política, amb un descrèdit generalitzat i malauradament doncs, amb una manca o amb un bimbament del que seria la causa-efecte. No? Quants anys fa que no fem una vaga general? Quants anys fa que una manifestació no crea diàleg doncs, amb la governança? No? Només, no sé si recordeu la guerra, la mani contra la guerra, que va treure
milions de persones al carrer i això no va causar en absolut cap efecte. Per tant, realment penso que sí que portàvem una època de desafecció política severa, en tant que la mobilització, l'organització, no tenia una correlació. Per tant, el fet de que consecutim, no?, que aconseguim fer aquest referèndum, que en si és un acte de desobediència, un altre significant que hem situat sobre el taulell de joc, pot generar un subjecte polític molt més combatiu, molt més atent, molt més actiu, i per tant doncs, convertir-nos a tots i totes més en subjecte polític i empoderar-nos d'una forma activa. No sé si serà una revolució o no, sé que és la consecució dels drets col·lectius es fan sempre i es conquereixen sempre contra les legalitats establertes, per tant, en aquesta via i en aquest camí hi serem segur. Per part meva deixo aquestes reflexions sobre la taula, després les, si voleu, podem entrar a debatre, i també doncs, faria extensiva aquestes preguntes doncs, a la Dolors, a l'Anna: què creieu que té de revolucionari, quines potencialitats, quins perills li veieu i què és el que hauríem de fer perquè això finalment esdevingués una esmena a la totalitat a l'estatus quo. Molt bé. Doncs bé, moltes gràcies, molt bon dia. Primer de tot, evidentment, ja ho ha dit ella, ja ho ha avançat, que estaríem potser força d'acord amb alguns termes i que en tot cas l'interessant serà fer el debat entre totes i tots. Evidentment que aquesta és una revolució i el fet de... i també és revolució el municipalisme com a tal, i per això agraeixo que s'hagi convidat en aquesta taula doncs, com en el meu cas i com el de la Montserrat Venturós, que no hi ha pogut ser, però aquest municipalisme transformador que està en marxa i que està a prop d'aquest empoderament de la gent, que és el qui lidera tota aquesta revolució. Deia, primer de tot, doncs, agrair que hàgiu pensat en fer present l'experiència de Badalona en aquesta taula. Badalona, que és una ciutat de drets i capital de la Unitat Popular, perquè és una ciutat, deixeu un petit apunt, no?, del significat que té que siguem aquí avui, una ciutat de classe treballadora i de lluites populars potents, que ha superat la vergonya d'haver estat doncs, durant 4 anys governada, no?, que li ha donat l'alcaldia, una ciutat que, malgrat ser de classe treballadora i una ciutat de lluites, li havia donat l'alcaldia a l'expressió més ferotge del neoliberalisme, d'un neoliberalisme a més feixista, xenòfob, l'exemple més lapenista de tot el Principat català, i això ho teníem a Badalona. I com ho hem fet fora? Com hem pogut revertir aquesta situació? Pues ho hem superat derrotant aquest govern, aquell govern que era en realitat contra natura, no?, gairebé per una ciutat com la que som Badalona. Ho hem fet amb un exercici d'unitat popular molt exemplar, una unitat popular plural, diversa, transversal, una unitat popular que ha estat motor de transformació, d'il·lusió, de recuperar il·lusió per part de moltíssima gent. Em refereixo també al, no, que deies tu del moment de desafecció en què estem. A vegades aquestes propostes arriben a trencar, no?, aquesta desafecció. I posant en marxa aquesta revolució municipalista que ha fet que Badalona sigui referent tant a nivell de les ciutats del canvi, a nivell dels pobles de l'estat espanyol, com a nivell de referent a nivell de països catalans i referent a nivell de Principat, a nivell d'altres projectes transformadors, alguns de la corona barcelonina, no?, de l'àrea metropolitana, com Cerdanyola, com també dins del Vallès ho és també Sabadell, evidentment, bueno, Cerdanyola, Ripollet, exemples com el de Berga, no?, també de municipalisme transformador, però que evidentment a ningú se li escapa que quan això es produeix a la tercera ciutat del país
del cinturó vermell de Barcelona, doncs que té una significança molt, molt important. No? Hi ha una cosa per mi important de posar en valor aquí, és que aquesta unitat popular, aquesta confluència tan plural i tan potent que aconsegueix fer aquest canvi a la ciutat de Badalona, ho fa posant com a catalitzador d'aquesta confluència tres elements, no? La radicalitat democràtica, la justícia social i la República Catalana. I aquesta República Catalana, aquest compromís per la República Catalana, que l'assoleixen persones molt diverses i que hi donen suport organitzacions polítiques tan diverses que consideren, tan diverses com considerar que aquesta República Catalana ha de ser independent o ha de ser federada o confederada, i que per tant ens posen, no?, en aquest Guanyem Badalona en Comú que jo represento, ens posen en la mateixa lluita, en la mateixa agenda política per la ciutat, organitzacions tan diverses que donen suport en aquest moviment de confluència, que no és orgànicament, no depèn orgànicament de cap organització política, però rep el suport d'organitzacions tan diverses com les CUP, com Podem, com Revolta Global, com Comunistes, Procés Constituent, els Verds, en aquest cas el partit ecologista de la ciutat, i això és possible precisament no obviant la lluita i el compromís per la República Catalana, sinó precisament posant-lo a l'agenda política a la mateixa alçada que la justícia social i la radicalitat democràtica. Aquesta unitat popular que des del municipalisme lluita amb valentia contra els privilegis de les èlits, contra els oligopolis, que conquereix drets de les classes populars, que posa les persones al centre de les polítiques públiques, que reverteix retallades, que reverteix patriarcats i tot tipus d'hegemonies excloents, no és res més que aquesta recuperació de la radicalitat democràtica des de lo més proper, des de la política que està a la vorera i a la plaça de cada casa. No? És a dir, el municipalisme és a la política, no? A l'estructura que tenim de institucional, és el que és les places i els carrers, la gent, l'empoderament popular a qualsevol canvi. No? Per tant, la capacitat de transformar des del carrer i des de la institució, tenint en compte la República Catalana com un eix, com un catalitzador, com una motivació, penso que és rellevant, i evidentment això ha passat a molts altres municipis, però potser en el cas de Badalona té una significància especial per aquest compromís plural en relació a les diferents visions sobre cap on ha de caminar aquesta República Catalana, i també perquè ha aconseguit, no?, fer fora el que va ser un experiment lepenista en tota ordre, amb una ciutat que ens l'hem de mirar no només en clau local, sinó en clau país. Perquè quan pensem una mica en cap on va el país i els reptes que té, doncs ciutats com la nostra, on estem a l'eix Besòs, on la concentració de desigualtats i de pobresa és de les més altes de tot el país, no? És a dir, quan fem el mapa de tota l'àrea metropolitana, l'eix de l'exclusió, el lloc on es concentren majors situacions de desigualtat, és aquest eix Besòs, no?, que inclou Santa Coloma, Sant Adrià, Montcada, una part de Barcelona, no? I per tant, és evident que el que passi a Badalona tindrà efectes i és mirall també del que passa al país. Aquesta revolució local, que és apassionant i de la que vosaltres, no?, les CUP, també en formeu part activa com a organització que hi ha donat suport junt amb altres organitzacions polítiques a fer possible que això passés a Badalona, està evidentment carregada de reptes i resistència al canvi, però és possible. Jo crec que en aquesta pregunta que feia la Núria, no?, de si això és una revolució o si no ho és, jo crec que quan mirem el que ha passat als municipis, què està passant, què s'està posant en marxa, ella deia, no?, hem recuperat en el constructe, en els significats compartits, hem recuperat uns llenguatges i uns significats que els hem posat a l'agenda i que ja són, no?, com el del règim
del 78 i el de la radicalitat democràtica. Jo crec que també en el món de la reconquesta de drets hem, des del municipalisme, hem recuperat idees de coses que semblava que ja no eren possibles, com remunicipalització de serveis, no? Com que les polítiques públiques han de posar en primer ordre els drets de les persones i no els drets de quines èlits, no? I poso un exemple molt concret i molt petit, però tot el que està passant amb les energètiques, no? Quan l'Estat està promovent, no? aquest enriquiment milionari de les oligarquies i de les empreses energètiques que no deixen de tenir beneficis milionaris i en canvi tenim un nivell de pobresa energètica brutal que afecta el dia a dia de tantes persones, de tants pobles i ciutats, és des dels municipis, des d'on la desobediència amb no tramitar ajuts socials per pagar, per fer de cobradors del frac de les energètiques, amb el pretext d'afavorir, de protegir els drets de les famílies que no els tallin el subministrament, que aquí som absolutament compromesos, resulta que estem posant tota la maquinària d'ajuts socials i de la maquinària municipal al servei de que cobrin les seves factures les empreses, no? I qui diu no a això som els municipis. Per tant, aquest element revolucionari penso que des dels municipis és molt potent, no? M'agradaria dir posar tres elements damunt la taula des d'aquesta experiència i que seguim amb el debat i amb les vostres aportacions, no? Un element que també té molt a veure amb la pròpia història de la ciutat és quan el 2009-2011 es comencen a plantejar les consultes per la independència, no? En els municipis, a Badalona som molt conscients de la realitat que tenim i som molt conscients de que una consulta en aquell moment seria un fracàs. No pas perquè no hi hagués moltíssima gent a la ciutat favorable a la independència o no, absolutament compromès amb el dret d'autodeterminació del poble català, sinó perquè aquest era un debat que no havia estat present en el debat ciutadà, no estava al carrer, no estava a les associacions de veïns, no era un debat en el que hi hagués hagut una confluència plural en el que s'haguessin construït arguments i discursos. Per tant, nosaltres en aquell moment vam renunciar a ser agosarats, no? I a dir, sí, nosaltres els primers a posar, perquè les ciutats metropolitanes també hi ha d'haver aquestes consultes, i el que vam fer va ser començar a treballar amb aquesta idea de que per arribar aquí s'havien de construir aquests ponts i aquests espais de debat i de trobada. I si mirem una mica, repassem una mica l'agenda, veiem que el que vam estar construint és una força en totes les convocatòries en què se generaven des de la radicalitat democràtica i la lluita per la justícia social es buscava que hi hagués també la complicitat i l'empatia amb els drets polítics, no? Amb els drets d'autodeterminació, amb el dret de decidir, i al revés, i en les mobilitzacions que el motor que les movia era només el dret a decidir, el dret a l'autodeterminació, doncs que s'obrís i que inclogués també els drets de justícia social, les reivindicacions de justícia social i de radicalitat democràtica. I això ens va portar, doncs, a tenir que en la cadena humana de la reivindicació de l'11 de setembre, no? Pel dret d'autodeterminació, pel dret a decidir, doncs a Badalona, en el seu pas per Badalona, aquesta cadena tenia una baula especialment dedicada als drets socials i que va fer apropar persones que mai s'haurien apropat a la reivindicació de sobiranista, i va tenir, doncs, que el 3 de març del 2013, que vam fer el 3x3 pels nostres drets, una cadena humana impressionant que va unir tota la ciutat, totes les organitzacions de lluita per drets socials de la ciutat, de reacció contra la crisi, contra la manera que s'estava gestionant la crisi, doncs va mobilitzar-se, i aquí també es va incloure el dret d'autodeterminació, el dret a decidir dins d'aquesta suma de drets. Aquesta lluita, aquest treball
de dia a dia, no? D'organització a organització, de carrer, de plaça, que va configurar això, va ser el que va fer que el 9N fos un èxit inimaginable el 2011 i, en canvi, un èxit impressionant el 2014, no? Perquè el 9N a Badalona va mobilitzar més de 50.000 persones. El pacte pel dret a decidir va ser molt potent, no? I aquestes 50.000 persones, d'aquestes 50.000 persones, més de 30.000 era un sí, però vol dir que va arribar a mobilitzar unes 20.000 persones que no anaven a votar sí, i en canvi van legitimar el 9N i van sortir al carrer malgrat les prohibicions i malgrat tot. Per tant, això és la base que permet que després puguem tenir aquesta unitat popular amb aquest signe tan especialment compromès amb la República Catalana, amb la radicalitat democràtica i la justícia social a Badalona. Segona cosa que m'agrada posar. Jo crec que quan pensem des del final del franquisme, no? Tot el que ha esdevingut en aquests anys, i pensem en aquest règim del 78, que tot el paper que ha tingut, i tornem a posar en valor totes les lluites, no? De l'antifranquisme, tota la resistència antifranquista torna com a sortir i escapar-se d'aquest marc del règim del 78, tant en clau estatal com en clau catalana, amb totes les claus, crec que el procés català no es pot veure de cap més manera que una esquerda en aquest búnquer que és el règim del 78 i una esquerda on realment pot generar la ruptura d'aquest règim. Per tant, que fins i tot els que es miren amb escepticisme el procés català perquè no hi veuen aquella revolució que hauria d'aconseguir aquest canvi, el que se'l miren en clau estatal, en clau de voler una confederació de pobles d'Espanya, crec que és imprescindible veure-hi, jo li veig així, crec que ja hi ha molta gent que s'ha sumat en aquesta mirada, que això que està passant aquí no només no és contrari a una revolució a nivell de tot l'Estat, sinó que és el primer pas, és l'esquerda que pot obrir aquest mur, pot trencar aquest mur del règim del 78. I ho veig com a esquerda en clau estatal i ho veig com a esquerda també en clau europea. És a dir, també, perquè en el fons estem parlant, aquí és la tercera cosa, no?, que volia dir, que en el fons tot el que estem parlant és de la revolució del poble, és a dir, l'empoderament. Qui té el poder? El té el poble. Tot el poder el té el poble. En la mesura en què som capaços d'empoderar els homes i dones dels pobles i ciutats, i torno ara a fer una petita mirada en clau local, no?, quan nosaltres ens diem com pot ser, què ens ha passat a Badalona que tantíssimes persones votessin una postura, una opció com la del Partit Popular de l'Albiol, no? Són les persones, són les mateixes persones que són víctimes. O sigui, aquestes persones que han votat són víctimes de les polítiques del PP, són les primeres víctimes de les retallades de drets, de les polítiques laborals, no? Per tant, quina és l'única clau per la revolució? L'empoderament del poble, la conscienciació, la informació, la consciència política de que som cada un de nosaltres, tenim el poder de canviar això. I això serveix tant en clau de Països Catalans, en clau de Principat, serveix en clau de pobles de l'Estat, serveix en clau de pobles d'Europa. I jo en tot cas ho deixo aquí perquè l'interessant serà el debat que generi i ja seguirem. Bé, molt bon dia a totes, moltíssimes gràcies per ser aquí. Posar en valor, evidentment, aquesta escola d'estiu, la segona edició de l'escola d'estiu de la CUP i que, per tant, hagueu cregut que valia pena dedicar el cap de setmana a ser-hi.
I gràcies especialment, jo crec, i jo crec que ho hem de posar en valor també, haver volgut dedicar aquesta escola d'estiu a la revolució. Reivindicar la revolució en els termes estrictes de revolució i reivindicar sobretot unes referents, en aquest cas, no? La revolució és la millor escola, és com ens intitulem, Rosa Luxemburg, no tenir cap mena de vergonya ni de complexa de reivindicar algunes de les nostres referents, que a més ho segueixen sent. No? És evident que l'escola d'estiu intenta justament abocar una lectura complexa, integral, del que és una revolució i per tant doncs, aquesta quarantena llarga de xerrades doncs, aborda justament això, no? Aquesta integritat, aquesta multitud d'aspectes de debats que tenen a veure doncs, amb condicions materials, amb ideologia, amb comportaments, amb valors, amb dimensions individuals, amb dimensions col·lectives i per tant jo crec que és també un encert donar doncs, aquesta amplitud de mires a tots els continguts de l'escola d'estiu i evidentment, com deia la Núria, hi havíem de situar no? Un petit espai per abordar l'actualitat, per dir-ho així, política que estem visquent al Principat. Quim Arrufat, quan inauguràvem ahir l'escola, feia al·lusió que justament els processos revolucionaris no es planifiquen amb exactitud, no tenen a priori un calendari d'execució preestablerta, ni tan sols uns actors o uns agents que són els que claríssimament la desplegaran i per tant apel·lava doncs, a aquest punt de motor improvisat, però que en tot cas hi havia un element imprescindible que havia de contenir qualsevol procés revolucionari, que és una mínima voluntat de que esdevingui revolució, allò pel que estem treballant i pel que estem militant. I jo crec que des de l'esquerra independentista justament això també el que volem situar en el debat. Tinguem el convenciment que si plantem llavor de que volem que esdevingui revolució el procés que estem visquent, potser sentarem les bases perquè efectivament així sigui. Abordem, deia, doncs, qüestions que tenen més a veure amb la base material, amb les qüestions materials de vida que afecten sobretot a la classe treballadora, però també, deia, fem referència a comportaments, a valors, a ètica i, per tant, a una dimensió molt més vinculada, si es vol, a la voluntat col·lectiva, aquesta construcció de voluntat col·lectiva que jo crec que és justament l'altre element que explica què hi ha en la base, en aquest motor polític que estem visquent en aquest moment. Hi ha elements de base material, de condicions materials de vida, però és veritat també que bona part dels ingredients que expliquen per què ens trobem en aquesta situació té a veure amb un aspecte de voluntat, d'optimisme de la voluntat, de pessimisme de la voluntat, de realisme de la voluntat, però en tot cas doncs, un aspecte en aquest sentit. No? Quan nosaltres ens presentàvem a les eleccions del 2012 i dèiem que s'havia de respondre a tres grans crisis i apel·làvem doncs, a la crisi econòmica, però apel·làvem també a la crisi del demos, de la democràcia, i apel·làvem i vinculàvem aquestes dues, evidentment, a la redefinició del subjecte polític i, per tant, a l'aposta independentista, jo crec que encertàvem, deixeu-m'ho dir així, no? Quins anirien sent doncs, aquests vectors no? de reconfiguració, de configuració del moviment polític transversal. Jo crec que podem doncs, coincidir que aquests tres elements estan configurant bona part d'aquesta doncs, articulació política, que n'anomenem referèndum, però que sabem que el referèndum és la càpsula que concentra no? Moltes altres voluntats, molts altres reptes i moltes altres qüestions. Si l'exercici del dret a l'autodeterminació, que és el que acabem doncs, reivindicant en aquest moment, acabarà sent una revolució o no, jo crec que dependrà en bona part si ens aproximem a aquest exercici del dret a l'autodeterminació des d'una determinada voluntat, amb una determinada perspectiva i per tant doncs, amb una mirada molt concreta. I en aquest sentit llanço alguns elements que serveixin potser doncs, d'excusa, d'indicador perquè cadascuna de nosaltres puguem pensar, reflexionar o discutir al voltant de si realment ens estem aproximant a aquest referèndum, a aquest exercici pràctic del dret a l'autodeterminació des d'una perspectiva revolucionària i transformadora o no. És evident que el dret a l'autodeterminació pot ser un element per fer avançar en clau de consecució o de recuperació de sobiranies que ens han estat furtades, que ens han estat manllevades, que ja no exercim perquè són sobiranies que hem decidit delegar a altres institucions o que hem delegat als mercats o que hem delegat a poders que no són el poder popular.
Per tant, si hi ha voluntat de convertir el dret a l'autodeterminació en un procés de recuperació de poder popular i en un procés de recuperació de control democràtic popular sobre les sobiranies, evidentment aquest exercici començarà a empaltar-se molt més de voluntat transformadora, d'aquesta idea de que la independència serveix per canviar-ho tot, d'aquesta idea que no hi ha independència nacional si no hi ha possibilitat de tenir també independència social i de repensar també una aproximació des de la perspectiva del gènere. D'altra banda, també el dret a l'autodeterminació el que fa és situar el debat sobre qui és, qui som el subjecte polític. El dret a l'autodeterminació l'exerceix un subjecte en concret. Per tant, la possibilitat de debatre si l'Estat espanyol és subjecte polític, si són subjecte polític als Països Catalans o si ho és en aquest cas el Principat, és evident que ens aproxima també a la participació política des d'una òptica de construir un subjecte polític que a priori està negat per part del règim jurídic-constitucional del 78. A més, en la mesura que nosaltres anem creient, ens anem convencent que hi ha una amplíssima majoria d'aquest país que entén que sí que som subjecte polític i que per tant som susceptibles de decidir quina relació volem tenir amb l'Estat espanyol, també fem una aproximació transformadora des de la perspectiva de que aquest subjecte polític deu poder decidir sobre multitud d'altres qüestions. En la mesura que avancem en construcció de voluntat de sobirania nacional, avancem també en la mateixa mesura, sobretot si hi ha la voluntat de fer-ho, en què aquest subjecte polític ha de poder decidir sobre totes les qüestions que li afecten i, per tant, sobre totes les qüestions que tenen a veure amb la vida. I, evidentment, aquest subjecte polític també ens porta a pensar si la voluntat és de construir un subjecte polític complet, que per l'esquerra independentista sabeu que són els Països Catalans i que per tant aquesta impugnació al règim del 78, a la que feia al·lusió al principi de la xerrada la Núria, té a veure aquest règim del 78 amb una determinada cartografia del poder, té a veure amb un mapa concret. No és casual que les delimitacions de les autonomies i les prohibicions de que aquestes es federin s'explica des d'una voluntat d'aquest règim del 78 de trencar, d'esquarterar realitats preexistents i en aquest sentit, en la mesura que avancem en la construcció d'aquesta voluntat de subjecte polític, segurament també ens aproximem a desmuntar el règim del 78 des d'una perspectiva del mapa de poder que va voler o poder també alhora instaurar el règim del 78. Al mateix temps, l'exercici del dret a l'autodeterminació també ens aproxima a la realitat politico-jurídica des d'una perspectiva de qüestionar-nos què és el dret i quina funció té la norma i quin paper juguen les lleis en les nostres vides. Reflexions que en moltes altres realitats no es donen i que des d'una perspectiva transformadora és absolutament imprescindible. És la llei, són les normes, és l'ordenament jurídic un instrument de dominació de classe i de gènere? Quina és la correlació de forces que explica que segelli un determinat ordenament jurídic en un determinat moment de la història? Per què tenim la regulació que tenim sobre els cossos de les dones o sobre la propietat o sobre els recursos estratègics? A què respon? A una voluntat espontània de la societat o respon més aviat a una determinada correlació de forces hegemòniques que evidentment utilitzen la llei com un instrument de dominació? Des d'aquí també, i a la xerrada anterior que versava sobre Països Catalans, el company López Casasnovas ens deia que la llei mai ofèn a qui la fa anar. Qui té el control de la llei no se sent atacat per aquesta llei. Qui se sent en tot cas atacat per aquesta llei és qui no l'ha decidit. I jo crec que per això és interessant que nosaltres situem l'exercici del dret a l'autodeterminació com un desbordament del marc legal existent. Lluny d'explicar que qui ens portarà l'alliberament nacional i social, lluny d'explicar que qui ens portarà la independència és l'aprovació d'una llei, jo crec que més aviat el que ens portarà a l'alliberament nacional i social és la recuperació del poder popular, és la determinació de la majoria, és la conversió en total d'aquesta nova correlació de forces que després s'explicarà en clau de llei. Però primer va la revolució, primer hi ha la imposició per la via de fet d'aquesta voluntat.
no, més enllà de que puguem llegir que en l'ordenament jurídic institucional hi ha determinats principis que reconeixen el dret a l'autodeterminació, més enllà de que vulguem fer unes lectures expansives de la Constitució i l'Estatut actuals dient que podríem entendre que el dret a l'autodeterminació i que en la realitat qui ostenta la dominació d'aquest instrument ha decidit que no. Ha decidit que el dret a l'autodeterminació a l'Estat espanyol avui en dia no s'accepta. I per tant no ens aproximarem al dret a l'autodeterminació des de la via de cap llei. Ens hi aproximarem, en tot cas, des d'una voluntat de que siguem aquesta nova majoria social les que algun dia fem les lleis que ens regularan i que mentrestant, per tant, el que necessitem doncs aquesta voluntat de que sigui, el poble, de que sigui aquesta majoria, que recuperem el poder que ens porti, per tant, doncs a decidir quin volem que sigui la realitat jurídica o institucional que ens regeixi a partir d'aquest moment. També hi ha un altre element d'interès en aquesta aproximació al dret a l'autodeterminació que ens fa fer referència necessàriament a unes determinades esquerres que totes identifiqueu clarament, si faig referència a aquelles esquerres que avui en dia estan justament demanant el principi de compliment de la llei. Aquelles esquerres que ens diuen que no és possible l'exercici del dret a l'autodeterminació si no és amb l'autorització del subjecte polític matriu, que significa que és el subjecte polític d'aquesta indissoluble unitat, no?, espanyola. Aquestes esquerres que paradoxalment es presenten amb un discurs de voler decidir sobretot i de nova política i que en canvi ens remeten a referents de manteniment de l'estatus quo. És molt interessant, per tant, veure quina és aquesta dialèctica que s'estableix amb moltes companyes de lluita, amb les que a més hem coincidit en places, en carrers, en diferents experiències, veient-nos discutint quins són els límits d'aquest exercici del dret a l'autodeterminació, per acabar veient qui és que posa més elements a sobre de la taula perquè realment convertim aquesta situació política que estem vivint doncs, en una revolució o, en tot cas, potser en una mera reforma. No? També és evident que els obstacles no són menors, que probablement, i ahir a la tarda hi havia també una taula molt interessant que debatia sobre els models públics o comunitaris de gestió de la vida, i la reflexió de fons que imperava és que a cada dia que vivim sota el sistema capitalista hem oblidat segurament altres formes de viure en comunitat, altres formes de relacionar-nos des del bé comú i que per tant potser ens allunyem una mica més de construir el nostre propi model. No? Lluny de resignar-nos en aquesta lògica, és obvi que això pot ser un obstacle, el fet de que ja haguem perdut el costum d'explicar-nos a partir de la transformació, el fet de que la reforma de la transició convencés a àmplies majories de la població, el fet de que la por quedés inoculada en molts i moltes, el fet de que ens haguem acostumat a viure amb sobiranies usurpades, el fet de que haguem vist que s'ha decidit que primer van els interessos dels bancs i després si queda alguna engruna ja la donarem a polítiques socials, a cada dia que ens acostumem a això, a cada dia que ens acostumem a trobar certament normal que governi qui governi hi ha límits que són insuperables, potser és un dia que ens allunyem d'aquesta transformació i això segurament pot ser un obstacle. També evidentment és un obstacle la força, l'autoritat i el monopoli de l'ús del poder que té doncs, una maquinària potentíssima com és l'Estat espanyol. Jo crec que moltes ens hem trobat en algun moment ridiculitzant-lo i enrient-nos en una mica del seu tarannà, però la realitat és que és un estat potent d'un club d'estats molt potents al món, que és la Unió Europea i que per tant els mecanismes i els instruments que tenen per seguir inoculant por, per amenaçar, ho hem vist, i per represaliar aquelles que vulguin canviar les coses, doncs són molt potents. Pot esdevenir també un obstacle, no només el fet d'haver estat ja molts anys acostumades a viure en un sistema que ens destrossa vides, aquest estat espanyol ferotge en la seva capacitat doncs de dominar-nos, pot també esdevenir un escull a aquests espais polítics d'esquerres, deia, en els que ens hi hauríem de trobar amb molta facilitat coincidint amb aquesta voluntat de transformació i que en canvi de moment no ens estem trobant
trobant en la lectura del moment polític que estem visquent i que haurien de ser les aliades principals a l'hora de voler dibuixar aquesta hegemonia transformadora i d'esquerres que ens hauria de situar a l'avançada d'aquest procés constituent. I evidentment també potser serà un límit, doncs, alguna voluntat que pugui encara existir de reeditar pantalles del processisme. A nosaltres no ens en amaguem, sempre ens ha fet molta por que reculéssim a última hora, que hi hagués un nou escenari en el que se'ns digués que de nou no pot ser i no ha estat possible. No? Nosaltres creiem que en aquest moment hi ha tots els elements per fer el referèndum malgrat i en contra de l'Estat espanyol i que no entendrem que existeixi cap pantalla que el substitueixi. Perquè probablement, deia la Núria, passi el que passi, el dia 2 hauran canviat moltes coses, però segons com arribem al dia 2 hi podem arribar amb altíssimes dosis de decepció i podem arribar amb altíssimes dosis de decepció col·lectiva que ens tornin a situar en llargues travesses del desert i nosaltres creiem que sabem des de l'esquerra independentista què són aquests llargs cicles de travesses del desert que ens ha tocat viure en el passat. No? En aquest sentit, per tant, evidentment hi ha obstacles, però està clar i se n'han apuntat que hi ha oportunitats. D'entrada, que avui en dia, en el context d'aquesta Unió Europea, d'aquesta Europa doncs, tan conquerida desgraciadament per forces d'extrema dreta, per forces xenòfobes, per governs que diuen que són democràtics i que en la seva pràctica quotidiana ens demostren que no ho són, que en aquest context que no està oferint en el panorama polític massa res que tingui a veure amb la transformació, al contrari, el fet jo crec que des d'aquest petit racó de la riba de la Mediterrània que estem és situar en aquest escac contra l'Estat, que alhora vol dir escac contra aquest club d'estats que és la Unió Europea, que hi hagi una àmplia majoria de la població que entén que està disposada a anar a votar en un referèndum amb independència de que aquest sigui autoritzat per l'Estat o no, jo crec que ens situa bastant millor que el que segurament estan, malauradament, doncs moltes societats de diferents estats de la Unió Europea. És també una possibilitat, i ho deia la Núria al principi, de reexplicar el règim del 78, quanta amnèsia i quanta factura de memòria ens van fer pagar per sortir d'un règim feixista com era el franquisme, i en canvi que ara puguem despullar la Constitució, puguem despullar l'Estatut, puguem recordar què va ser la llei d'amnistia, puguem recordar què van ser els pactes de la Moncloa, quin paper ha tingut el sindicalisme de concertació en les condicions materials de vida de la classe treballadora, és un privilegi. És un privilegi des de la perspectiva que es contribueix a conscienciar que s'obre debat i que es desfan alguns mantres de significats, no?, que ens han volgut explicar la nostra història d'una manera molt diferent de com a mínim algunes l'hem viscut. És també una possibilitat de desbordar la via de dret i aproximar-nos a la via de fet. I el procés constituent, el que hauria de venir després d'aquest referèndum, és un exercici pràctic de via de fet. Lluny de voler reservar doncs, que les noves normes d'aquest taulell de joc que s'obre ens les dibuixin uns experts juristes, majoritàriament homes, seria el cas segurament, lluny d'això estem dibuixant, estem generant aquesta expectativa de que es pogués obrir un procés constituent en el que realment fos la pròpia gent que pogués definir les regles de joc. Això, malauradament, en el context pròxim europeu, tampoc s'ha donat. La majoria de constitucions es gesten després de la Segona Guerra Mundial o en processos de secessió que no van acompanyats de revolucions polítiques. Hi ha altres països de Sud-amèrica, per exemple, que sí que ens han ensenyat com d'exemplificador pot ser un procés constituent des de la perspectiva popular en el sentit de com es poden recollir realment doncs, normes, lleis que sí que responen a la majoria de la població. La majoria de la població aquí i arreu del món és evidentment classe treballadora. No? Per tant, aquest procés constituent relliga també amb obrir el debat sobre l'emergència social, sobre aquest país trencat que tenim per la pobresa, per les desigualtats, per la precarietat, pels desnonaments, per la limitació d'accés a la sanitat des d'una perspectiva unitària i no dual de rics i pobres. Aquesta emergència social es posa també en el mapa.
El procés constituent necessita que la gent hi pugui participar i per poder participar de processos col·lectius necessitem tenir les necessitats cobertes, perquè si no farem un procés constituent excloent, on la gent que estigui més pendent de si menja o paga la llum, on la gent estigui més pendent de si és desnonada avui o ho serà al cap d'una setmana, no els hi podrem demanar que participin en aquesta configuració de regles de joc. Per tant, és absolutament imprescindible que situem en l'agenda política el combat contra aquesta emergència social perquè ens situem totes en igualtat de condicions davant d'aquest procés constituent. A la taula anterior també es deia que potser totes hem contribuït a generar un relat en el que sembla que ara de cop al centre de la revolució hi hagi les urnes i algú deia realment les revolucions es fan amb urnes. Jo crec que si una majoria d'aquest poble entén que les urnes són un instrument més d'una revolució volguda, sí que és veritat que aquest referèndum es pot convertir en un embrió de revolució. Jo crec que és la nostra aposta, les urnes no són un punt d'arribada, són un graó de sortida, però és imprescindible que no ens prenguin aquest graó, que no ens prenguin aquest referèndum, perquè si ens prenen això, ens prenen la possibilitat de somiar amb aquesta revolució. Fins aquí i moltes gràcies. Doncs, si us sembla, obrim el torn d'aportacions i de preguntes o d'esmenes o de que vulgueu. Sí, bueno, vale. M'ha agradat molt la teva intervenció del final perquè enganxa molt bé amb el que jo volia expressar. Crec que dintre de lo que és tot el nostre discurs d'autodeterminació, de cap a on anem, de procés constituent, a molta gent això té un nivell d'abstracció que li costa d'arribar. M'ha agradat molt el lema de la República des de baix, perquè procés constituent i República des de baix és el mateix. És el mateix. I crec que és un lema que tindrien que fer molt gran. Val? Tornant a el que deies, que des de la gent que ho està patint, és molt complicat que pensi en el referèndum i que pensi en el procés constituent. El govern que tenim independentista en aquest moment ha donat un pas de gegant i jo crec que no és oportunista el que coneix això des de baix, des del principi, no? Que és el tema de la renda garantida ciutadana. La renda garantida ciutadana neix fa 6 anys, s'ha aprovat fa molt pocs dies, és un gran pas de gegant que diferencia Catalunya, si ho fem bé, de la resta i no és una cosa oportunista. O sigui, dir-li a la gent que la primera cosa que diferenciarà Catalunya de la resta del món és que no hi haurà ningú sense res a partir del 15 de setembre que es posarà en marxa, és la llet. I que sí, la renda garantida no ha sortit tal i com volien des de los que la promouen, però sí que té un camí que inclús està escrit en la Carta Europea, aunque Rajoy i des de l'any 90 no l'ha complert, que és que no hi hagi ningú per debaix del 40% del salari mitjà, que té que ser el nostre objectiu mínim com a metge. ¿Vale? I crec que la clau del procés constituent estarà en fer entendre a tothom que a Catalunya no hi haurà pobres a partir del 15 de setembre i que si lluitem pel procés constituent com nosaltres volem, ningú ens treurà aquesta logra que s'ha fet des de la població civil, que ja dic que això no és una qüestió oportunista, que això ve del 15M de l'Assemblea d'Aturats i d'un grup de gent que va lluitar d'això des del primer dia. Val? Hola, se sent? Sí. En primer lloc, felicitar-vos als tres, no, per les vostres intervencions. Penso que són molt oportunes i molt encertades i es complementaven molt bé. I després fer una reflexió i amb un dubte final. No? Jo me penso que el nom d'aquesta conferència, si és una revolució a la perifèria de la UE, està molt, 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 molt encertat, perquè evidentment la Unió Europea estic convençut de que tots els països ho estan mirant molt de prop, i per això se distancien els governs en donar suport
amb aquest procés que s'està fent. I ho dic convençut perquè Escòcia ja s'està plantejant una altra vegada tornar a les urnes per plantejar-se la independència. Si sortís o si sortís bé aquí en Catalunya, doncs Irlanda del Nord doncs seria un altre país. A Còrsega, a França, ja fa molts anys que també ho s'estan plantejant, i estic convençut que altres nacionalismes més petits i més desconeguts per nosaltres també ho estan seguint molt de prop, no? Quan se va passar de la que era la Comunitat Econòmica Europea a la UE, es va parlar de que la UE era una unió de micronacions, i jo estic convençut de que és així, no? I nosaltres som una micronació dintre de lo que és la Unió Europea, i que per això s'ho estan mirant molt, i s'estan mirant molt aquesta revolució que nosaltres l'hem anomenat amb un procés constituent, no? I aquí ve una mica la reflexió que el procés constituent doncs té una sèrie de ítems, de passos, que tot ara ha començat doncs amb un referèndum, però ara, justament ara, al juliol de l'any passat, una comissió i un d'estudi del procés constituent al Parlament de Catalunya va presentar doncs les seves conclusions de quins serien els passos a fer al Parlament. El Parlament li va donar suport, i tot començava doncs en tres passos. El primer pas era doncs la participació ciutadana, on se recomanava fer doncs assemblees arreu del territori, i que allà es donessi doncs el tret de sortida i les iniciatives populars des de baix, com demanem, no?, per fer la revolució. El segon pas seria la llei de desconnexió amb el referèndum i l'assemblea constituent, on se incorporarien aquestes iniciatives arreu de tot el territori, i si progressava doncs estaria la consulta per la nova constitució, no?, del nou país. En canvi, això s'ha canviat. S'ha canviat, i jo crec que a mi m'ha creat moltes dubtes. Jo crec que tot el procés comença des de baix, comença doncs amb la participació ciutadana, comença, com diu la Dolors, a donar peu a que la justícia social esdevingui un fet, una realitat. No crec que sigui la majoria de tots els municipis doncs amb les mateixes, que tinguin les mateixes condicions que Badalona, i llavors falta molt debat des de la base, i llavors trobava molt encertat, no?, des de que el procés participatiu ciutadà doncs se donguessi doncs prou informació a com seria el nou estat, no? Perquè a hores d'ara jo crec que hi ha molta gent que n'està fart de la independència, de parlar, perquè no sap que el que es pot esdevenir és un nou estat amb una revolució completament nova, amb un estat completament nou, participatiu, i tenim aquesta oportunitat, no? I llavors jo li plantejo, jo, després de tota aquesta reflexió, li plantejo a l'Anna que ens expliqui el per què aquest canvi, de començar pel segon ítem, per el referèndum, i no pas doncs pel començament, que seria la participació ciutadana. I moltes gràcies per les vostres intervencions. Bueno, bon dia. Jo només voldria apuntar un parell de coses. Una és que a Catalunya es va fer la revolució democràtica, cosa que no s'ha fet a les Espanyes. I el règim del 78 és la consolidació de l'aliança entre el capitalisme i el feudalisme a l'estat espanyol, que posa en contradicció amb la democràcia. No és que estigui mal vist a Europa, és que Europa ha fet les revolucions democràtiques, i aquí no, bueno, aquí, allà no. I per això es dona la possibilitat aquí a Catalunya
d'aquesta aliança d'unitat popular, on podem englobar molts sectors de les classes treballadores, a la petita i mitjana burgesia proletaritzada per la crisi i sectors de la burgesia. Perquè hi ha aquest fet democràtic, perquè el que s'està dilucidant aquí és democràcia, és la democràcia. I a qui li interessa la democràcia és a les classes treballadores i al poble. I aquesta és la lluita en aquest moment. L'esquerda aquí és l'esquerda a Europa dels capitals i dels estats. Perquè estem situant aquí, a Catalunya, l'Europa dels pobles. Perquè podrem, a partir d'aquest pas, plantejar els països catalans dins del marc de l'Europa dels pobles. I després també dir un apunt, i és que el règim del 78 és l'última fase d'un règim colonial d'estructures jurídiques, polítiques i de formes d'estat colonials que no s'han transformat, perquè les Espanyes anaven a Amèrica a buscar la plata i l'or i llavors tirar de veta del banc. Mentre aquí a Catalunya, que tenim els nostres escanyapobres i els nostres negreros que van fer la indústria tèxtil, que són els que van possibilitar la revolució industrial, però que ens ha permès això ara. Res més. Hola. Bé, jo volia fer dues reflexions. Primer, la idea no, de l'exposició, no, de si un procés democràtic, una mobilització democràtica com la que estem vivint des del 2012, sobretot, pot devenir en una revolució. Jo crec que això encara està per veure, si és així o no. Les dues reflexions són, en primer lloc, el tema de el que ha parlat la Dolors, la companya de Badalona, no, del municipalisme i del municipalisme del canvi, en quina mesura es pot considerar part d'una revolució, perquè clar, el municipalisme del canvi és molt heterogeni i l'hegemonia la té precisament l'esquerra que ha criticat o amb la que ha debatit l'ANA, no, que és una esquerra que crec que té, dic, el municipalisme del canvi com a, bueno, a Barcelona i ja a la resta de l'Estat. És una esquerra que no només és que respecti el marc legal a la qüestió nacional, no? De respectar el marc constitucional per aconseguir el dret d'autodeterminació, sinó que respecta tot el marc legal, no? I això també té conseqüències a les polítiques socials o de transformació social que realment són, doncs, molt petites o molt inexistents en molts casos, no? No sé, de respecte al sostre financer del Montoro, no? En endavant. I fins i tot la relació que tenen amb les mobilitzacions socials no és precisament la de recolzar-se a la mobilització social per trencar aquest sostre o aquest marc legal, sinó que normalment s'oposen a aquestes mobilitzacions socials. I això ho hem vist aquí a Barcelona, bueno, aquí no, a Barcelona, no? Amb l'Ajuntament de la Colau, amb vagues com la del metro, el tema del bici ara, o bueno, altres vagues amb treballadors de l'Ajuntament, o altres conflictes com el tema dels manters, que és una vergonya, no? I fins i tot és un procés que el que estem veient és que camina cap a un acord amb els socialistes. Bueno, aquí a Barcelona és així, ja estan a dins del govern, i a la resta de l'Estat en molts casos tenen acords d'estabilitat parlamentària, o com vulguem dir, no? més explícits o menys, no? I això també, bueno, crec que és una esquerra que malauradament s'està integrant cada vegada més i més ràpid al règim del 78. No? El pacte a Castilla-La Mancha crec que és un símptoma clar, no, d'això, i, bueno, i la voluntat de formar un govern amb Pedro Sánchez, que està repetida dia sí, dia també, tots els dies per Pablo Iglesias i el Errejón, és així. Crec que no és part de cap tipus, crec que més bé és una tendència a la restauració progressista del règim del 78. Després, pel tema del procés aquí
a Catalunya i això no, de si es pot transformar en una revolució, entesa una revolució no només com un canvi del marc polític, sinó també com un canvi de les relacions socials, no, que és, crec, com s'entén des de l'esquerra revolucionària o de l'esquerra transformadora la paraula revolució. Jo crec que sí, però depèn de com si podem o no conquerir el dret d'autodeterminació, i també depèn de com es conquista aquest dret d'autodeterminació, perquè jo almenys tinc una dubte, no, de si el 1 d'octubre serà possible, no? Que tinc moltes dubtes de si l'1 d'octubre serà possible. No dubte sobre el resultat, que també puc tenir, però sobretot si serà possible l'1 d'octubre, perquè em sembla que hi ha una via o un full de ruta del govern que ara sí que parla més de desobediència institucional, no? O això sembla, no? I les decisions fins i tot de les últimes setmanes, no? Els canvis al govern i tot això, sembla que estaria més convençut de la desobediència institucional, però jo el que dic és que només amb desobediència institucional no sé si també es pot conquerir el dret d'autodeterminació, perquè òbviament és una condició sine qua non per fer un referèndum, no? Perquè l'estat espanyol ho prohibeix, doncs si tu no desobedeixes és impossible, no? Però el tema és que si no estem una mica endarrerits, no? Estem a 2 mesos del referèndum, no? Per generar les condicions de que si hi ha molta repressió de l'estat espanyol, que això crec que tots ho tenim clar que serà així, i també la possibilitat de que el govern reculi, no? I digui no, mira, al final és que no s'ha pogut fer perquè, bueno, també pot ser per una causa major, no? De que els Mossos són intervinguts, els Mossos ho prohibeixin i de més, no? Però jo crec que aquest escenari s'ha de contemplar, i que el full de ruta del govern no és suficient. És més, és que jo crec que no sé, que s'hauria de pensar, no sé, en mobilitzar, en pensar de quina manera es pot defensar la consulta, el referèndum, que es posin les urnes, de fer aturades a les empreses, d'organitzar comitès als barris, o sigui, un pla de mobilització, no, des de l'esquerra independentista, amb l'esquerra transformadora, amb l'esquerra que també defensa l'1 d'octubre i el dret d'autodeterminació, amb l'esquerra sindical, no, amb exigència també a la resta de sindicats de que deixin de mirar cap a una altra banda, no, i que s'hauria de fer un plan alternatiu independent al del full de ruta del govern, perquè realment jo tinc la sensació de que si només confiem que la desobediència institucional i el Puigdemont al final sí que ho farà, i jo tinc molta, molta desconfiança, i crec que malauradament estem una mica endarrerits, no? en aquesta feina. I també perquè tingui una relació amb un procés de transformació social ha de ser així, perquè si no conquerim el dret d'autodeterminació per mitjà de l'organització i de la mobilització popular, també aquest procés d'empoderament o de poder després decidir-ho tot o posar tot en discussió és molt més difícil. Si diguem que, no sé, suena la flauta i el Puigdemont al final pot fer el referèndum, no, i està tot tranquil i ve tot de dalt, també pot tenir un resultat que no és el que nosaltres desitgem, no? Que sigui, bueno, que es constituï una república catalana amb Puigdemont com a president, amb Mas com a president de la república, no? Amb tot el prestigi, bla, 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 no? I que tot això tingui també un efecte restauracionista, no? Amb un altre règim, no? Però que sigui una república que sembli massa al règim del 78, encara que no tinguem corona, però que també tinguem una travessia pel desert, no? No sé si de 30 anys, però que sigui una estabilització de l'estat capitalista, no? que va en contra dels interessos de la classe treballadora. Fem l'última. ¿Vale? Bueno, yo es muy breve lo que planteaba, simplemente la pregunta que hacía Ana de si las urnas pueden ser una muestra de revolución. Y entonces aprovechaba para decir que, no sé si estáis viendo por los tweets y todas estas cosas, que el SAT en Andalucía se compromete a poner urnas en las 8 capitales de Andalucía. Entonces, a veces las urnas se pueden convertir en un símbolo. Mañana prohibirán que usemos la palabra urna y la quitarán del diccionario, pero seguirá habiendo símbolos, seguirá habiendo lucha, y evidentemente no van a desaparecer las clases. Seguirá habiendo clases sociales con la República Catalana, seguirá habiendo lucha de clases, pero esto será un avance positivo que puede permitirnos, además, si lo hacemos bien, conectar con esos otros sectores sociales del resto del Estado español que sufren las mismas consecuencias de la crisis, sufren al mismo gobierno, y que en la República y en el cambio y tal pueden entender también que va con ellos la lucha que hagamos aquí. Y en ese momento, bueno, yo simplemente decir eso y ver un poco de ánimo de que empezamos a sacar de las fronteras el tema de las urnas, ¿no?
Bé, és cert, això del SAT ja ens ho vam dir fa dies, que es prestaven a fer campanya per Andalusia i que a més vindran a fer campanya activament i això és una mostra que realment la fractura aquesta existeix de facto. No? Jo una petita intervenció, jo estic molt d'acord amb els escenaris de perills que plantejaves. De fet, era una de les preguntes que havia de fer, no? Una pregunta recurrent, de bueno, què passa si això es queda en les elites, en la governança, en la institucionalitat. Efectivament hi ha aquest canvi, diguéssim, de legalitats, però fem una Andorra 2 o fem una Suïssa 2, no? que és una cosa que argumentalment també ens diuen molt. No? També sense aquesta transformació social, sense aquesta transformació de les relacions socials i efectivament sense que hi hagi canvis substancials en les condicions de vida. Clar, estem en una fase preparatòria, no? Jo diria, nosaltres aquest perill el veiem, potser no toca parlar en col·lectiu, però jo crec que des de la CUP sí que el veiem, aquest perill, i per això estem intentant incidir i fer posar tot el pes sobre la possibilitat plausible de que siguem subjecte polític, no? I que llavors, quan la majoria del Principat, o la majoria del poble català, decideixi que l'estat espanyol ja no és, ja no ens tutela els nostres drets, aquesta efervescència la puguem, diguéssim, concretar en qüestionar-nos qüestions com exposava l'Anna, com exposava la Dolors, no? Per què no tenim poder sobre el control democràtic sobre els recursos estratègics o qüestions potser més nímies o més de reforma, però per què en tenim prou amb 4 mesos de baixa per maternitat, no estem posant les cures al centre de les nostres vides. És a dir, nosaltres pensem que hi ha molt de potencialitat, però és veritat que no hi ha garanties que aquesta potencialitat arribi, diguéssim, a fer transformacions, perquè ho hem vist al llarg de la història, perquè els canvis, diguéssim, només institucionals i només democràtics han tingut tota l'oposició de les oligarquies i tota l'oposició perquè aquests canvis en el fons no arribessin a fondo. No? Mirem Venezuela però també mirem Allende i no cal que anem molt lluny, veiem les oposicions ferotges que fan els llocs on estem governant i la forma bruta com treballa, diguéssim, els poders fàctics quan se senten qüestionats en algun element. Jo penso que sí que tens raó que tot aquest perill hi és, que sigui un traspàs d'institucionalitats, però llavors per això som tan insistents i tan perseverants en convèncer a les persones que es reivindiquen o que es constaten com a persones d'esquerra transformadora, que no deixin passar aquesta oportunitat d'incidir en aquest procés i d'agafar posicions perquè quan s'obri aquest procés constituent en ELAT, que és cert que no està suficientment desenvolupat al nostre entendre, és cert, a nosaltres ens hagués anat molt millor per fer campanya, poder plantejar tots aquests debats amb anterioritat, i això és una crítica que hem fet sempre, la seguim fent, però almenys dir que nosaltres hi serem i que el dia següent és gairebé més important que el propi 1 d'octubre. No? Llavors, estic molt d'acord amb aquest perill i està molt bé que hagi sortit i no sé, deixo la paraula a les altres companyes perquè així ens despleiem més. Bé, han sortit molts elements, podríem estar moltes hores, no?, anant debatent amb cadascun dels que han sorgit, inclús dels que, no?, s'han anat posant damunt la taula entre nosaltres. M'agafo l'última cosa que ha dit la Núria sobre aquest tema de les garanties i m'agradaria posar l'element de... Per mi la societat civil és la que lidera aquest procés, per mi el continua liderant, malgrat... És a dir, és evident que en l'articulació i la gestió concreta del moment concret, no?, del que està passant en el dia a dia, hi ha una sobreexposició del que estan fent des de la institució, no? Però això, la clau de tot això està en que tinguem consciència de que qui mana en les regnes d'aquest procés és des de la societat civil, que és la que ha anat posant i ha anat posant les organitzacions i a les institucions, els hi ha anat marcant el full de ruta, no? Per mi, això hauria de ser garantia, és evident que no podem tenir la garantia absoluta, però per mi hi ha un indicador de que tenim més garantia aquí, ara, amb això que us deia que per mi el procés era l'única escletxa que té en aquest moment el règim del 78, és també la garantia de que la lluita contra la corrupció i contra aquest status quo de hegemonia de les èlits, per mi, aquí ja hem fet un pas més
que no podrà permetre que el que vingui després, o sigui, el que hi hagi després de l'1 d'octubre, en aquest procés constituent que farem entre totes i tots, de cap manera em puc imaginar que això vagi cap a una organització que no sigui radicalment de justícia social, radicalment en contra de les dretes, radicalment en contra de la corrupció. I poso un exemple que el podem veure ara. Ara, en aquests moments, la censura que està fent el poble, ja no parlo d'organitzacions polítiques, sinó parlo de les homes i dones, dels veïns i veïnes, de tots els pobles i ciutats dels territoris, no? La censura que estem fent, el tracte que s'està donant a l'extrema corrupció que hi ha entre els governants de l'estat espanyol, és molt tènua, és un atavió que ens escandalitza, no? Bé, jo crec que aquí el llistó és més alt, és a dir, aquí el creu i ratlla, que evidentment encara s'ha de depurar moltíssim encara, però hi ha hagut un posicionament molt clar, fins i tot defenestrant ídols que en l'imaginari del país semblava impossible poder-los defenestrar des d'un punt de vista de constructe popular, eh? No estic parlant de després, diguem, el que se'ls exigeixi a nivell judicial, sinó des del propi poble, el que el poble accepta. Jo crec que el llindar que tenim com a poble de no tolerància davant de la corrupció i davant de la dreta, davant dels posicionaments de la dreta, jo crec que ha canviat molt en els últims anys. I penso que ha sigut aquesta societat civil, aquesta revolució que s'ha anat fent en el carrer, que ha anat marcant el pas del procés, és el que ha fet que a dia d'avui la dreta hagi perdut terreny. O sigui, evidentment que n'ha de perdre molt més, però n'ha perdut moltíssim. I aquest retrocés de la dreta i aquest retrocés d'aquestes hegemonies de la dreta són perquè aquesta lluita popular per la República Catalana ha anat posant un tarannà d'esquerres que evidentment no em sé imaginar un procés constituent que no el consolidi, no? Això per una banda. L'altra cosa, no sé si totes les preguntes seran respostes, eh? Però intentaré fer-ho així. Sobre la revolució municipalista, no sé on està el noi que ho preguntava, ja no hi és. Allà, perdona. En sèrio, el que deia, que nosaltres som referent arreu, no? Som referent com a... És cert que per mi el concepte de revolució municipalista és un concepte en si mateix, perquè des del municipalisme transformador es pot iniciar revolució. Evidentment, no estic dient, i comparteixo amb tu l'anàlisi que feies, que evidentment això caldrà veure al final del camí, caldrà veure, no?, en els anys en què haurem estat exercint aquest municipalisme transformador, realment quants canvis estructurals haurem fet, més enllà de protestar per la llei Montoro, més enllà de buscar una fiscalitat més justa, d'oposar-nos a les energètiques, no? I estic absolutament d'acord amb tu en que aquests perills que tu poses hi són, però alhora reivindico que des del terreny que té per actuar el municipalisme, i en aquest cas, esclar, penso més amb els que treballem conjuntament, no?, a nivell de Principat, doncs penso que és l'únic element que hi ha en aquest moment des de la institució, evidentment, a part del tema del govern català, no?, del paper que ha agafat el Parlament en quant a contestació als límits que li posa l'Estat, penso que el municipalisme està esdevenint, o sigui, ja no és aquella institució que senzillament executa o gestiona, sinó que des del municipalisme està plantant cara. I des d'aquest punt de vista sí que reivindico que el terme de revolució municipalisme des dels municipis transformadors. I finalment, agafant-me, volia dir per una cosa que m'ha agradat molt que has dit tu, Anna, no?, d'aquesta idea de que tants anys de capitalisme han fet que trobem normals una sèrie de coses, no? Penso que això és el mateix que ha passat amb el patriarcat, no?, a nivell de la lluita feminista, no? I és que
lluitem no només contra el masclisme i contra el patriarcat més feroge, sinó contra el constructe que ha creat aquests anys i anys de patriarcat en l'estructura mental i cultural de moltíssimes també dones, no? Doncs el mateix, o sigui, estic totalment d'acord i volia posar una petita comparativa amb el tema del militarisme i de que l'única solució que en aquests moments hi ha establerta en el món, no? són les guerres, no? I el gran negoci que genera les guerres i com perpetua els estàndards del poder, i que som capaços d'omplir, no? milions de persones en contra de les guerres, però després acceptem, no? tota una sèrie d'idees sobre la seguretat, sobre prejudicis que hi ha sobre els pobles, no? en relació a la pobresa, la por a la pobresa, la por al diferent, i tot això forma part d'aquest mateix militarisme que està en el constructe de les idees. I per acabar, només reivindicar que de la mateixa manera, no? que va ser hegemònic durant molts anys pensar que el servei militar havia de ser obligatori, que això era el més normal del món, i que la desobediència i la lluita per la insubmissió va aconseguir, no? que ara seria impensable si en aquest moment els joves d'ara, del segle XXI, estiguessin obligats a fer un servei a l'Estat, fos civil o fos militar. O sigui, no ens podem imaginar que la societat ho pogués acceptar i ho pogués pair. Pensem que no fa tants anys que això era hegemònic i era legal. Ja faig l'últim punt, i és que les lleis i les normes que regien això eren constitucionals. Hi havia el Tribunal Constitucional havia avalat, no, la llei que regulava el servei militar i la prestació substitutòria, el dret, diguem, a ser objector i a no fer-ho, havia arribat a ser constitucional, i es va arribar a tombar perquè hi va haver un consens absolut i hi va haver una complicitat també des de la institució. També, no? I això no està tan lluny. Recuperem aquesta memòria, perquè és una memòria, diguem, de la desobediència que ens ha fet arribar a lleis millors, i crec que és un capítol de la nostra història que hauríem de refrescar, perquè té molts de paral·lelismes, i si bé és evident que no és el mateix la desobediència de la societat civil que la desobediència de la institució, aquí, en el procés de la lluita antimilitarista i per la insubmissió al servei militar obligatori, hi podem trobar elements de que forces polítiques que actualment s'estan emparant amb no desobeir, no? amb que la llei no la podem menys tenir, en l'època de la insubmissió, doncs, estaven a peu de carrer al costat dels insubmisos i defensant que aquesta llei sí que l'havíem de desobeir. Per tant, penso que aquí tenim un terreny també pedagògic molt interessant. A veure, diferents qüestions, perquè em sembla molt, molt suggerent les intervencions que s'han fet, i el debat segurament el podríem, doncs, continuar força estona. És suggerent la reflexió que fèiem en relació al llindar de tolerància que tenim respecte a la corrupció, no? I jo crec que en aquest sentit, nosaltres, el fet d'haver concebut la nostra entrada a les institucions des del municipalisme, primer, ara en el terreny autonòmic, i que un dels motius principals de presència a les institucions hagi estat aixecar catifes allà on hem pogut i denunciar la corrupció, com a element central per identificar que no hi ha justificació possible que cap elit o que cap classe política usurpi recursos públics, ens situa també alhora en una posició, jo crec, molt honesta i molt còmoda, en el sentit que quan nosaltres reclamem el dret a l'autodeterminació, la independència pel nostre país, és evident, jo crec, i estem demostrant que no ho estem fent per servir elits, no? per contraposar amb el discurs i la cantarella de que tot plegat és una cortina de fum de la gent del 3%, home, en aquest país, afortunadament, diguéssim, hi ha gent que s'ha dedicat a combatre la gent del 3%, i jo crec que humilment aquesta reivindicació l'hem de fer, entre molta d'altra gent que també ho ha tingut clar. No?
En relació a la renda ciutadana garantida, no pretenc polemitzar, però sí que jo crec que com a mínim, com a Esquerra Radical ens cal fer una lectura complexa del que és la pobresa, no? En el sentit de dir que una renda garantida que oscil·li al voltant dels 600-800 euros en un país, en un sistema econòmic, en un règim institucional com el que vivim avui, ens segueix situant en la pobresa. Per què? Perquè no acabem amb la pobresa pel fet de que tinguem uns recursos mínims que ens permetin sostenir mínims de subsistència quotidiana, mentre hi hagi, per exemple, un sistema d'accés dual a la sanitat, una porta d'entrada per rics, una porta d'entrada per pobles. Perquè mentre hi hagi un sistema de concertació en l'educació que faci que es gatitzi hi hagi sectors, segments de la societat en funció de l'escola que es poden pagar, jo crec que també hem de seguir parlant de pobresa, perquè mentre hi hagi un sol ajuntament que vegi limitada la seva possibilitat d'internalitzar un servei que està externalitzat amb aquests convenis, aquestes concessions que s'han fet a tantíssims anys, perquè ens gestionin qüestions tan bàsiques com l'aigua, com l'enllumenat o com la neteja dels nostres carrers, mentre hi hagi un sol ajuntament que no pugui garantir que justament amb el control públic d'aquests recursos ningú es quedarà sense aigua o ningú es quedarà sense llum, potser hem de seguir parlant de pobresa. Insisteixo que no ho deia per polemitzar, però segurament quan nosaltres pensem en acabar amb les desigualtats i amb les diferències anem molt més enllà d'una concepció socialdemòcrata de fer que hi hagi una mínima redistribució de la riquesa, i jo crec que ens toca parlar doncs, de sobirania cultural, de sobirania alimentària, de sobirania sobre els nostres cossos, i això doncs, hem d'entendre que no només es satisfà amb una renda mínima, però comparteixo evidentment l'exposició que has fet, només volia complementar-la una mica. En relació a la intervenció que feia el Ricard, però també la qüestió de la Unió Europea, que jo crec que potser l'hem tocat poc, no? Jo crec que ens porta també a interpel·lar determinades esquerres, dic en relació al company i al paper que estem tenint als ajuntaments, que jo crec que el debat, el discurs i el posicionament sobre la Unió Europea l'hem d'entendre no només en relació a una institució supraestatal a la que li hem delegat qüestions tan transcendentals com la política monetària o financera, sinó que és que els hi hem delegat també que legislin sobre qüestions que estan afectant els municipis. No? I per tant, quan debatem sobre si la Unió Europea és reformable o l'única sortida és justament sortir de la Unió Europea, jo crec que hem d'entendre que la pertinença a aquest club d'estats està condicionant la quotidianitat i els nivells d'administració com són també l'àmbit local. I per tant, des de la nostra perspectiva, cal una lectura radical de què està suposant la pertinença a la Unió Europea i entendre que es replica fins a l'últim nivell institucional, i que és una Unió Europea, a més, que ha decidit avalar, no només no s'està posicionant sobre el dret a l'autodeterminació del Principat, sinó que a més va decidir avalar el fet de que un estat pretesament sobirà, com Grècia, fes un referèndum, aquest sí, autoritzat, legal, amb totes les garanties, sense discussió, i anés a participar més d'un 62% de la població, un 61,5% de gent digués no volem l'aplicació del memoràndum de les polítiques de la Troika, es desobeís la voluntat popular, no s'apliqués els resultats vinculants que van tenir aquell referèndum i no passés res. No hi ha hagut una revolta política de resposta, de dir perdoneu, hi ha una majoria popular que ha decidit en un sentit, que diu que no vol polítiques d'austeritat, i hem seguit, i la vida continua. Amb tot el reconeixement a moviments socials de Grècia, que evidentment han sortit al carrer, però jo crec que en el cas del referèndum al Principat el que s'imposa de nou és una lectura sobre quin paper té per nosaltres la Unió Europea. Ens considera subjectes de drets? O ens considera mers peons, consumidores i espectadores de la realitat política? Jo crec que en el referèndum ens hi juguem, per tant, no només desbordar el règim del 78, sinó desbordar també aquesta concepció tan estreta o tan inexistent de democràcia que té la Unió Europea. En relació a les reflexions sobre el procés constituent, també en podríem parlar molta estona. El procés constituent no estava present a l'agenda política d'aquesta legislatura. Si recordeu, en el full de ruta el 27 de setembre hi havia una legislatura que ens portava
portava la desconnexió i després s'obria un procés constituent. Això s'ha debatut, s'ha polemitzat i ara ens trobem en un moment en el que el referèndum està posat a l'agenda política i el procés constituent s'ha malauradament posposat a l'agenda política. No vull entrar tampoc a polemitzar nivells de responsabilitats de que això hagi estat així, però sí que tres elements. Un, mentre ens moguem amb el mantra de que la independència la farem anant transitant de la llei a la llei, transitant de les institucions a les institucions, jo crec que perd força l'aposta pel procés constituent popular i des de baix. Mentre concebem les mobilitzacions populars com mers acompanyaments del que fan les institucions, perdem la possibilitat de tenir autonomia en l'autogestió de les nostres mobilitzacions. I en tercer lloc, mentre no siguem conscients que segurament ens han afectat més del que ens creiem els valors dels mers espectadors d'un sistema de democràcia formal, mentre no siguem conscients que segurament nosaltres estem sent més agents còmplices del règim desmobilitzador del que ens imaginem, potser fins llavors no trobarem l'explicació de per què no hem sortit de forma massiva a reclamar un procés constituent. Si el referèndum està a l'agenda política, i ho deia la Dolors, perquè la societat civil ha anat per davant de la voluntat de molts dirigents polítics, potser en el terreny del procés constituent no hem anat prou per davant del que calia per obligar, per no deixar alternativa a que els responsables polítics no poguessin fer altra cosa que situar el procés constituent de forma deguda a l'agenda política. I en últim terme, l'1 d'octubre serà possible, no? També ella es llançava la pregunta, és veritat que l'1 d'octubre serà possible només si el senyor Puigdemont és capaç d'aguantar l'embat de l'Estat? Evidentment la nostra tesi és completa, l'1 d'octubre serà possible si el govern manté la seva promesa, si la majoria parlamentària és conseqüent amb la voluntat que ha expressat en diverses ocasions, si la majoria del municipalisme d'aquest país es converteix també en corretja de transmissió del vector democratitzador, i evidentment si hi ha una majoria social que tenim ficat al cap que no ens deixarem prendre el referèndum. Per això és una revolució política, per això no és una revolució institucional ni d'uns quants partits ni d'uns quants dirigents, i si no sabem, entenem, volem i somiem que això és una revolució que liderem entre totes, és probable que ens deixem perdre l'1 d'octubre. Jo crec que podem fer també una revisió crítica de què és el que s'ha fet tan malament perquè arribem a la situació existent. Jo crec que val més la pena pensar que ens queden 2 mesos per davant, que en lloc està escrit tampoc que 2 mesos no siguin suficients per sacsejar les bases de tot un poble i que per tant l'oportunitat hi és i que depèn exclusivament de nosaltres. Bé, doncs, se'ns ha acabat el temps, ens demanen que acabéssim puntuals a les 2 perquè bueno, hem de coordinar diferents tallers i l'hora de dinar i de més. Agrair als companys que han muntat doncs, l'escola d'estiu, en concret aquesta xerrada, han treballat forces dies, agrair-vos a vosaltres la vostra presència l'últim cap de setmana de juliol. Moltes gràcies per ser aquí, ens seguim veient a la tarda. Gràcies.